L'esclerosi múltiple és una malaltia autoimmuna i crònica del sistema nerviós que afecta la matèria blanca del cervell i de la medul·la espinal, provocant l'aparició de plaques escleròtiques que impedeixen el funcionament normal d'aquestes fibres nervioses. Una malaltia que es caracteritza per una neurodegeneració relacionada amb la progressió de la discapacitat. L'esclerosi múltiple afecta 3 vegades més a les dones, especialment entre els 20 i 45 anys, i afecta a 1 de cada 1.000 persones. L'Hospital Partaulí fa seguiment d'uns 400 pacients i es diagnostiquen entre 20 i 30 casos anuals. El diagnòstic és clínic i la prova per confirmar-ho és la ressonància magnètica cerebral i de medul·la espinal. Aquest proper dijous 1 de juny, l'Hospital Partaulí acull una jornada sobre l'esclerosi múltiple adreçada a pacients i familiars organitzada pel Servei de Neurologia de l'Hospital en col·laboració amb el Consorci Sanitari de Terrassa i Mutua Terrassa. L'objectiu de la xerrada és donar a conèixer la malaltia i apropar-se als pacients i al seu entorn per conscienciar de l'impacte que suposa en la qualitat de vida de les persones afectades.